Señor presidente, señorías, señora consellera de Justicia, Administración Pública, Reformes Democráticas y Libertades Públicas. Señora vicepresidenta, la verdad que el nom moltes voltes no fa la cosa, pero ayuda. Yo creo que en este momento, en este nuevo gobierno, en las nuevas definiciones de las conselleries, ya estem pegant un pas endavant. Comencem una nueva etapa, un nou test polític, on volem recuperar la paraula, el diàleg y el consenso institucional para retornar a las instituciones valencianas el seu prestigi y la confianza en la ciudadanía. Señora consellera, es troba al capdavant d'una conselleria no exenta de problemes heretats. Vostè cree que ha fet un gran elenco en el seu discurs de todo lo que estem patint, sobretot en justícia. Però al mateix temps, amb un contrapeso il·lusionant y que caracteriza este nou govern de canvi que hem conformat, com són la incorporació de dos responsabilitats més a la seva conselleria: les reformes democràtiques i les llibertats públiques. Hem obert un cicle d'il·lusió i de noves esperances que espere que en el seu treball no desil·lusionem. Una nova etapa on la transparència i la democràcia han tornat a esta cambra, on havia desaparegut des de feia molt de temps, deixant la foscor i les penombres de les cavernes de l'autoritarisme, la corrupció i el saqueig continuat, per donar pas a una aclamada regeneració democràtica, recuperar la dignitat de les institucions, posar en valor el treball d'una administració en general i, com no, també l'administració de justícia. Senyories, venim d'un desgovern i un despropòsit del Partit Popular on hem vist com no es pagava als advocats del torn d'ofici, que molts d'ells fins i tot anaven ara a la vaga amb la toga. Van renunciar al nomenament de nous jutges en el 2011, quan el govern de l'Estat ho havia aprovat. I avui, la presidenta del Tribunal Superior diu que des de fa 5 anys no s'ha fet cap nomenament. I s'ha fet en una època en la que n'hi havia moltes causes judicials. La càrrega judicial s'ha multiplicat i els jutjats col·lapsats amb milers i milers d'expedients. Segons les dades del Consell General de Poder Judicial, els jutjats valencians estan entre els que suporten major càrrega de treball, 1.963 assumptes per jutge i any, quan la mitjana són 800. Un 54,43% dels jutjats valencians tenen un 50% més de càrrega de treball que la que poden assumir. I vostès van prometre l'apertura de nous jutjats com a Dénia, Llíria, Carret, Novelda, Torrevella, Oriola, que abans ha fet referència a la consellera, i sap el que han fet? No han obrit cap, ni jutjats ni funcionaris. Van prometre la construcció de nous palaus de justícia. I saben quan han construït? Cap tampoc. Els ajuntaments han fet la cessió de terrenys, han fet convenis per a 5 anys i primer ha caducat el conveni que vostès han construït els palaus de justícia. I a més han deixat els pocs jutjats que hi ha fora del que és la capital, perquè així en València potser ho han centrat en tot un macro edifici que també té les seues deficiències. La resta de jutjats, com bé ha dit abans la consellera, els ha deixat en la pura misèria. Tenim partits judicials on els jutjats estan entre 2, 3, 4 i fins i tot estan 5 edificis diferents, ocupant sales de forenses, utilitzant els aseos com a magatzems, on les fotocopiadores no tenen ni paper, no tenen folis per imprimir, sostres i edificis plens de panderoles, que ho han denunciat els sindicats, càmeres de vigilància que no han funcionat o no funcionen, on els jutges tenen que fer-se les pròpies prestatgeries en caixes de cartró per a poder almacenar el que són els expedients, i fins i tot on els funcionaris tenen que dur-se els folis per a imprimir les diligències. Mire, moltes vegades una imatge val més que mil paraules. Esta és la imatge dels jutjats que tenim al País Valencià. És la imatge del desastre que vostès han deixat. És una imatge molt deplorable. Com diria el nostre humorista valencià, Xavi Castillo, això no és bonico. Això jo us dic que és una vergonya, senyores. Una saturació i una deixadesa digna d'una pel·lícula de Berlanga, que no es mereixen ni jutges, ni secretaris, ni forenses, ni fiscals, ni procuradors, ni els advocats, ni el demés personal de l'administració de justícia, que cada dia, amb un gran esforç i dedicació, es deixen la pell per poder treure endavant el seu treball. I molts d'ells en un interinatge, com ha dit la consellera, del 21%, igual que de jutges interins. I ahir espera que la consellera també faci esforç i aquests jutges interins també es faci fixes. La ciutadania reclama una justícia valenciana àgil, eficaç, dinàmica i sobretot creïble. Ens ha deixat una justícia, lamentablement, fet un desastre. Fins i tot el degà de procuradors arribar a demanar a l'anterior govern la devolució de les competències en matèria de justícia que tornaven a l'Estat. I saben per què?
per incompetència i per irresponsables i per una inutilitat manifesta de poder gestionar l'administració de justícia. Com deia Montesquieu, una cosa no és justa per el hecho de ser ley. Una cosa no es justa por el hecho de ser ley. Debe ser ley porque es justa. Y así ni una cosa ni la otra. Volem una justicia que pense en las personas y que servisca a las personas. Una justicia que siga humanizada y propera. Volem una administración de justicia amb bones infraestructures, que no les tenim. Amb els mitjans tècnics i personals que pertoca. Ben coordinats, que lo de 3.000 ordenadors que han dit així, això és una altra vergonya, que per no coordinar-se una administració en l'altra i ficar els mitjans tècnics que fan falta estiguen emmagatzemats ahir en la ciutat de la justícia. Volem una justícia on s'apliquen les noves tecnologies. Clar que sí que volem aquesta justícia. I també la volem en valencià. Volem passar del blanc i negre al color, de l'era del paper a l'administració electrònica, com s'ha dit així, de l'època de les corrupteles a la nova política de la transparència i la participació. Eixa és l'aposta que fem des del grup de Compromís i on tendim també la mà a la consellera per dur-la endavant. Sabem que per poder avançar fan falta diners i per això estarem junt a la conselleria també per reclamar un finançament just i el deute històric, eixe que han vingut negant-nos reiteradament en votacions el Partit Popular. Amb els mecanismes que tinguem a l'abast, fins i tot si toca anar als tribunals. Un finançament que ens ajudi a reforçar els jutjats i la Fiscalia Anticorrupció, per treure endavant les causes o macrocauses que tenim obertes, Gürtel, Emarsa, Imelsa, Burgal, Cooperació i moltes més que tenen vostès per ahir rodant, aturades per la manca de professionals i que, junto a l'oficina antifrau i anticorrupció, que ve recollida en el pacte del Botànic, destapem totes les vergonyes i malifetes que s'han fet des de la prepotència i, sobretot, des de l'abús de poder. Un finançament que s'ajuda a protegir a les víctimes de violència de gènere, abans i després dels delictes. Segons l'últim informe de l'Observatori de Violència de Gènere del Consell General de Poder Judicial, la comunitat valenciana és la tercera autonomia amb major taxa de denúncies. I avui hem tingut el desgraciat cas de la mort de la veïna d'ací de València. Volem un finançament que es permeta aturar els delictes d'odi, LGTBI i xenofòbia, amb oficines judicials que funcionen i no virtuals, que a vostès agrada molt el tema virtual. Una justícia humanitzada que treballi per a les persones i estiga al costat de les persones que pateixen, en aquest cas, els desnonaments. Volem una administració pública, general i també local, amb recursos materials i personals que abasten les necessitats del dia a dia, que és el que ha vingut repetint-se en tot el que és el discurs que ha fet la consellera. Hi ha que recuperar el diàleg social i ahir ens consta que la consellera es va reunir en les forces sindicals per intentar abordar tots els problemes que n'hi ha de personal. Arbitrar mesures per recuperar els drets perduts per l'austericidi i les retallades indiscriminades, així com recuperar l'ocupació pública com a motor de creixement i també d'estabilitat, disminuir la provisionalitat i l'interinatge massiu que tenim en l'administració valenciana. Els milers de treballadors i treballadores públics de la Generalitat Valenciana reclamen una interlocució necessària i en aquest cas esperem que per part de la conselleria estiga. I des de Compromís pensem i estem convençuts que van a ser part activa d'aquest govern de canvi tots aquests funcionaris, que pilotaran junt a aquestes Corts i al nou Consell el vaixell de la recuperació al País Valencià. En matèria de seguretat, Compromís ja ha tirat endavant i ha avançat. Després de 16 anys, hem proposat que es faci una nova llei de coordinació de policia local. A més, hem proposat i impulsat dues mesures per a modificar l'actual llei de coordinació. Així mateix volem treballar per un sistema públic de seguretat valenciana, on puguem harmonitzar el treball de la policia local i de l'autonòmica. El nostre grup parlamentari reclama també una reforma sense complexos de l'Estatut d'Autonomia, deixant enrere aquest Estatut de la Vergonya del 2006, que ni s'ha portat a un millor finançament ni ha sabut millorar la vida dels valencians. Volem un canvi també de la llei electoral. És necessari fer un sistema electoral propi del segle en el que estem, més obert, proporcional i participatiu. Trencar les tanques de lleis absurdes que no han deixat en aquestes últimes eleccions votar a milers i milers de valencians. I saben què? La majoria d'aquests valencians, saps què eren? Joves que han tingut que emigrar fora a anar a l'exili. Senyora consellera, des de Compromís volem un govern valencià que vele per les llibertats públiques, eixes que tant de temps, suor, llàgrimes i vides va costar a les generacions que em van precedir als que avui estem ací. I que amb les lleis educatives retrògrades, mordats, antiabortistes i fonamentalistes es volen retornar, com deia al principi, a la caverna i a l'oscuritat. Volem un País Valencià amb oportunitats per a tothom, lliure de corrupció i de saquejadors,
just, segur, democràtic i garant de les nostres llibertats, perquè els valencians i les valencianes, quan anem per el món, puguem alçar el cap i sentir-nos ben orgullosos. I vull acabar dient-li, senyora consellera, com dia Miquel, Martí i Pol, que tot és possible i tot està per fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies.